Les persones amb diversitat funcional de Molins de Rei denuncien les barreres arquitectòniques amb què han de conviure durant el seu dia a dia. L'entitat Enreda't per la Discapacitat ha organitzat una trobada on han reclamat millores en els carrers i en l'accessibilitat als equipaments municipals i alguns negocis. L'acte ha començat amb un discurs irònic i humorístic, on s'han fet paleses les demandes d'aquest col·lectiu. Les persones que, degut a circumstàncies diverses, ens veiem obligades a desplaçar-nos pels carrers, places, avingudes i racons diversos del nostre estimat poble, muntats sobre dispositius proveïts de rodes, altrament dits cadires de rodes i escúters, proclamem als quatre vents, a son de campanes i trompetes, el següent. Val a dir que valorem en la seva justa mesura el fet que fa ja uns quants anys a algú, beneït sia, se li va ocórrer fer uns baixants o lleugeres rampes a les voravies dels carrers, de manera que les persones que, com ja hem dit abans, ens desplacem amb l'ajut de dispositius o artefactes rodants, poguéssim canviar de vorera i, en el seu cas, seguir el nostre camí pel carrer, plaça, avinguda o racó corresponent. Val a dir igualment que són d'agrair aquells arquitectes que, quan projecten un nou edifici o la remodelació d'algun d'antic, pensen en els usuaris dels abans esmentats artefactes amb rodes i, per tal de facilitar-nos en l'accés, deixen davant dels graons i, en el seu lloc, habiliten les rampes adients. I tot i que potser aquestes actuacions responen a unes exigències legals, bravo, arquitectes! També agraïm ben sincerament aquells empresaris, botiguers, comerciants, professionals i tutti quanti que, conscients de les nostres limitacions físiques, han disposat a l'entrada de llurs establiments la necessària rampa, encara que sigui d'aquelles col·loquialment dites de quita i pont, i volem creure que això no ho han fet pas exclusivament perquè els hi pot anar de perdre alguna venda, si gent com nosaltres no podem accedir-hi. Ho han fet, de ben segur, per una encomiable consciència social de matrícula d'honor. Però, ara ve el però que motiva aquest manifest, encara hi ha una bona pila de llocs accessibles sense problemes per a la gent dita normal, és a dir, la que pot bellugar-se per tot arreu sense rodes, però els que nosaltres, pobres pecadors, els qui les cames han deixat de funcionar com cal, veiem vetada, sense pal·liatius, la nostra entrada. Ah, i sense anar més lluny, al mateix edifici de l'Ajuntament, a la plaça de la Vila, la porta d'entrada ens ofereix un bonic graonet que ens diu «Absteniu-vos!». Per sort, a l'Oficina d'Atenció Ciutadana, això ja ha estat resolt d'antuvi. D'altra banda, si us heu fixat, no costa pas gaire de fer-ho, fins i tot els autobusos disposen de rampes per tal que nosaltres puguem pujar-hi. Tot i que, fins fa ben poquet, encara que sembli mentida, alguns dels nostres estimats dispositius rodants, especialment els escúters, no tenien permís per fer ús dels denominats interurbans, és a dir, els que van d'un municipi a un altre. I és, en definitiva, per tot això que acollim-nos a la cinquena esmena. A les pel·lícules americanes tothom s'hi acull, aquesta esmena. Ara jo mateix no tinc ben bé què és el present, què és el que diu, però deu ser força important. Preguem, exhortem, impetrem, instem, reclamem, requerim, sol·licitem, implorem, supliquem, en definitiva, amb tots els vers que amb el mateix significat calguin, a tothom que estigui en disposició de rebre la visita, com a client o com el que calgui, de persones com nosaltres, que pensin que, els déus no ho vulguin, potser un dia es trobaran també que hauran de ser clients dels establiments d'ortopèdia i fer-se amb un estri més o menys com el nostre. I llavors sabran el que vale un peine o, de manera més nostrada, sabran dos i dos quan fan. I ara que ningú no s'ofengui, però tot el que queda dit, encara que hagi estat en un llenguatge un xic rialler i desacomplexat, és prou seriós.
Per tal de visibilitzar la protesta, s'ha dut a terme una ruta per la vila on la concentració de persones amb cadira de rodes ha evidenciat la necessitat d'adaptar els carrers a les necessitats de tothom. Però no només les persones amb mobilitat reduïda tenen dificultats per desplaçar-se. Altres persones amb diversitat funcional es troben amb entrebancs quotidians que fan més difícil el seu dia a dia. Que tots els semàfors de la vila, de fet, estan adaptats, però per manca de manteniment no funcionen i és una llàstima. Demanaríem que algun que no està adaptat, com el del Lidl, l'adaptin i la resta que facin el manteniment que faci falta i que estiguin operatius. El mateix volem demanar de les marquesines d'autobusos, que tenim un comandament a distància. Amb això engeguem els semàfors i les marquesines que ens parlin i ens diguin la freqüència dels autobusos. I així no perdem l'autonomia. Tenim tres parades adaptades. Mira, una és aquesta d'aquí de l'OH i dues a la carretera. I en voldríem més i sobretot que funcionin també. I llavors també volíem demanar que vigilin els tendals dels comerços, que no baixin gaire, de manera que les persones puguin passar tranquil·lament sense entrebancar-se. I per últim, les plantes. Hi ha algunes plantes que surten a fora de les cases i com que hem d'anar arrambats per la paret, doncs ens emportem totes les branques per davant. Per aquest motiu, l'associació Enreda't ha fet arribar a l'Ajuntament demandes concretes per fer una vila més inclusiva. Que comprengui que hi ha determinades situacions a la vida que són pitjors que unes altres persones i que el poble ha de ser accessible i tranquil per tothom. Amb tots els equipaments i edificis de l'administració pública local estiguin adaptats en el seu primer accés, així com en el seu circuit interior. Arribar a un consens amb els comerços de la vila, Molins Comerç i Regidoria de Comerç, per poder disposar de rampes mòbils. Alguns municipis tenen algunes convocatòries de subvencions dirigides a finançar les rampes d'aquests comerços mòbils i fixes. Que les obres del carrer compleixin la normativa a nivell de protecció, informació, etc. Encaminadors, paviment diferenciador, etc. Que els carrers estiguin ben adaptats a nivell de paviment, escorcells, etc. Que els semàfors de la vila, que estan adaptats acústicament, funcionin correctament i es faci un manteniment adient. Negociar amb les grans superfícies, que per cert al poble en tenim moltes i de molt gran, la instal·lació de caixes lentes, que en determinats horaris per facilitar la compra a la gent gran, així com horaris tranquils per a persones amb dificultats sensorials i cognitives. Que es permeti l'accés als gossos pigall, i d'això en saben molt les persones amb discapacitat visual, i també als gossos d'assistència. Que en general hi hagi una mirada amable i còmplice envers la diversitat. Que la funcionalitat en el mobiliari urbà ha de ser una norma complerta per tots. Regular i inspeccionar regularment el nivell acústic i luminós de les places i carrers de la nostra vila. Això també és molt important pels que tenen problemes auditius i cognició, sensorials i cognitius. Exigir també a l'Ajuntament i a tots els actes que siguin possibles el servei de llengua de signes en actes dirigits a la ciutadania. Pregó, discurs dels Reis Mags, discursos importants de l'alcaldia, etc. Us volíem dir que aquestes només són unes propostes que nosaltres fem, però que evidentment n'hi poden haver moltes més i que nosaltres el que volem és que vosaltres, que sou els protagonistes i el poble de Molins és el protagonista, ens ho feu arribar a tots perquè nosaltres serem un vehicle d'arribar a qui s'hagi d'arribar perquè les coses millorin. En aquest sentit, el consistori ha assegurat que estan treballant en les peticions del col·lectiu i ha valorat positivament la realització d'actes com aquest. Jo crec que és molt important visibilitzar i conscienciar d'aquest col·lectiu, no? dels problemes que teniu a la via pública i per accedir a segons quins equipaments municipals. Sabeu que des de l'Ajuntament estem acabant ja d'elaborar el pla de persones amb discapacitat, que moltes d'aquestes propostes que ja ha llegit la Carme doncs ja estan incloses. I el següent pas que hem de fer i que ens proposem fer els propers mesos o el proper any és el pla d'accessibilitat, per veure de totes aquestes problemàtiques de la via pública, totes aquestes problemàtiques dels equipaments municipals, doncs tenir-les registrades i anar buscant-los la seva solució. Mentrestant, tal com ha dit la Carme, des de l'Ajuntament i des de la regidoria també estem a la vostra disposició per aquestes problemàtiques tan concretes, per tal que ens les feu arribar
i nosaltres treballar-les en la mesura del possible per posar-li la solució el més aviat possible. Sense més, desitjo que aquest tipus d'activitats es vagin repetint, perquè, com deia, crec que és molt important també aquesta visibilització i aquesta sensibilització d'aquests col·lectius. Els membres de l'entitat s'han mostrat agraïts i emocionats amb la trobada, on s'hi han reunit persones de l'associació, però també ciutadans de la vila i alguns polítics.